I comencem aquesta taula rodona amb la ponència del senyor Josep Miquel Salgado, subdirector de Desenvolupament de Sistemes d'Informació de la Diputació de Barcelona, que ens presentarà el desplegament de la factura electrònica a la Diputació de Barcelona i als ajuntaments als quals se'ls presta assistència tècnica. Bon dia, se sent bé? Bon dia a tothom i en primer lloc moltes gràcies al Consorci per permetre a la Diputació de Barcelona compartir aquesta experiència amb tots vosaltres. Com ha dit en Miquel, és un tema bastant durillo, l'intentarem fer a mi. Tinc el handicap que vaig amb la grip, però també us aviso que només són 18 pàgines, vull dir que es pot anar descomptant, vull dir, i suposo que arribarem bé tots. Aquest projecte és un projecte organitzatiu, s'ha d'entendre com un projecte organitzatiu. Així ho va voler la Diputació de Barcelona entre els anys 2005 i 2006, per tant no es va iniciar com un projecte tecnològic. Com a informació de context, perquè veieu quin és una mica el relat o el guió d'aquesta presentació, hi ha una part que és Diputació de Barcelona i una altra part és amb les competències de la Diputació d'Assistència i Cooperació amb el món, amb els governs locals, com hem traslladat als governs locals aquesta experiència des del 2006 en el tema de la implantació de la signatura electrònica. Hi ha un abans de la e-factura, una implantació de la factura que ha volgut ser un procés iteratiu, això vull dir, pas per pas, intentant aconseguir resultats tangibles en cada una de les fases, acabarem amb les dades d'ús, i l'altra banda, que és aquesta traslació als governs locals. Perdó. Com a antecedents, us hem posat dades als últims, una mitjana dels últims 3 anys del volum de factures rebudes a la Diputació de Barcelona, està sobre els 40.000 l'any, factures de proveïdors reals, fora tot el tema de justificacions de subvencions i temes d'aquest tipus. I sobretot dir-vos, com us he dit al principi, que és un projecte organitzatiu, o sigui, hi ha un lideratge claríssim des del primer moment de la intervenció general, són els que realment segurament haurien d'estar en aquesta taula, són els que estan picant pedra cada dia per convèncer els proveïdors i per convèncer l'organització que s'ha de donar aquest pas, i sense aquest lideratge us asseguro que sense aquest impuls és possible que tinguem unes dades humils d'ús, però no serien aquestes. L'any 2006 es va posar en marxa un procediment amb uns objectius molt clars, que com us deia són purament organitzatius, de disposar més informació sobre les factures rebudes i el seu estat de validació i pagament, impulsar un circuit de validació electrònica, s'estava parlant ja d'integrar un circuit a nivell organitzatiu, introduir criteris d'eficiència en la gestió econòmica financera i reduir el termini ja de validació per millorar el cicle de pagament de cara als proveïdors. Això l'any 2006 es comença amb una actuació, un procediment d'escaneig, no és un escaneig certificat, és un escaneig de factures que a partir de l'entrada de registre d'aquestes factures se'ls afegeix un codi de barres que després amb lot s'escanegen i ja s'assignen realment als centres gestors que han de tramitar aquestes factures. Amb això s'aconsegueix que cada responsable de cada centre gestor pugui fer una validació tècnica i a més aconseguint que la factura es vagi movent. El circuit que s'implanta com a workflow de gestió de validació només involucra el responsable orgànic del centre gestor, això vol dir el gerent o el director de serveis. El que la factura, si s'ha de moure, es mou a través del correu electrònic. Això es va decidir així per no complicar amb excés els processos de workflow i de gestió. És una modelització senzilla, però que a la vegada és molt efectiva. En quant a les conclusions d'aquest procés d'escaneig i d'incorporació, intentaré vincular-me, o sigui, centrar-me en el tema de les conclusions perquè també em sembla que hem de guanyar algú de temps, no, Miquel? Conclusions d'aquest procés d'escaneig i d'aquesta primera introducció de la factura com a circuit, diguéssim, de validació, és que tenim un procediment d'incorporació via escaneig que és poc àgil i implica una dedicació de recursos excessivament alta.
Hi ha informació de tramitació perquè intervenen persones que depèn excessivament d'aquesta memòria de l'usuari en concret, vale? Com per exemple, per fer-vos el tema del centre gestor. A la Diputació funcionem, que cada factura s'assigna un centre gestor, que és el que promou l'actuació. Això, vull dir, si depèn d'una persona quan escaneja o incorpora dades a una factura en recordar-se de quin centre gestor és la que la tramitarà, el nivell de possibilitat d'error és alta perquè depèn d'aquesta memòria d'usuari. Evidentment, també es van treure conclusions positives, no? De fet, encara el procés d'escaneig està funcionant. El circuit de validació ajuda a gestionar el canvi del paper al circuit electrònic, estem parlant de l'any 2006, permet una gestió més rigorosa del procés global de seguiment de la facturació i escurça el termini de validació i facilita l'acompliment gradual dels terminis legals de pagament. Com us deia, és un tema iteratiu, per tant, d'aquesta primera fase van treure les conclusions i van passar a una proposta de segona iteració. La segona iteració va ser intentar utilitzar els serveis que el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya oferia a través del hub de l'EFAC. Però ho volíem fer, a més, intentant fer un mòdul d'integració que permetés salvaguardar els procediments a nivell organitzatiu que ja havien fet a nivell de Diputació. Per tant, que l'entrada també s'incorporés amb el circuit de validació dels gerents o els directors de serveis de la Diputació. Per tant, els objectius, integrar el servei ofert pel Consorci, automatitzar aquest procés d'incorporació, com us deia, de les factures al sistema d'informació de gestió corporativa. La Diputació està utilitzant SAP Econòmic Financer, incorporar informació de gestió per fer assignació directa al centre gestor corresponent. Això vol dir que hi ha un procés liderat, com deia, per la intervenció, que quan està parlant amb els proveïdors els estableix una sèrie de requisits de com han de presentar les factures i conviure amb el sistema d'escaneig preexistent. Vull dir, no podien treure els sistemes. De fet, el que volien era anar avançant. Hi ha uns factors claus d'èxit que jo crec que podrien ser extrapolables a qualsevol àmbit, a qualsevol altra organització, que és que la implantació de la factura és un projecte d'impacte a nivell organitzatiu, requereix d'una gestió del canvi, com qualsevol projecte que té al final un impacte tecnològic. Cal realitzar accions de divulgació i suport als proveïdors. Cal promocionar la utilització d'alguna eina per facilitar l'emissió i enviament de factures electròniques. Cal activar avantatges als proveïdors. Jo crec que un exemple ara claríssim és escurçar els terminis de pagament. Prèviament s'han de tenir els diners per pagar, evidentment. Establir com a criteris objectius de valoració en els plecs de contractació la presentació de factures electròniques. Això ho estem fent des de fa un temps a la Diputació de Barcelona. És un dels criteris que hi posem als plecs de condicions, el fet de puntuar amb un percentatge que el proveïdor, l'adjudicatari, presenti electrònicament les factures. Quines actuacions es van dur a terme per fer aquesta primera fase? Doncs bàsicament són quatre, és la integració que us deia amb el servei EFAC ofert pel Consorci, incluïa, com tots sabeu, la validació de la signatura electrònica, la validació del format factura E, van desenvolupar un mòdul específic d'integració des dels equips de tecnologia de la Diputació de Barcelona, que el que fem és recollir les factures rebudes al hub, validem si el proveïdor està autoritzat, per tant ja hi ha un dels requeriments previs de la intervenció general, que és aquesta primera posar-s'hi d'acord i aquest consentiment del proveïdor i diguéssim dir-li que utilitzi una certa informació, validar el tipus de factura, en el nostre cas si és factura abonament o una rectificativa, actualitzar el codi del centre gestor, que és aquest, que us deia, aquesta clau unívoca que ens vincula a nivell Diputació, i registrar d'entrada la factura i actualitzar l'estat de la factura a través del hub, i també van desenvolupar un visor específic de visualització de les factures electròniques que ens entren a través del hub, per intentar donar-li un aspecte, diguéssim, relacionat amb l'ull humà, perquè fos més fàcil aquesta integració. El proveïdor pot consultar l'estat de la factura a través del hub o a través de la plataforma específica que utilitzi. I com us deia, ja crec que és molt important i per això ho veureu diverses vegades al llarg d'aquesta presentació, el proveïdor ha d'incorporar a la factura certa informació de gestió per a la seva tramitació interna, per poder automatitzar els processos. I us poso sempre el cas del centre gestor per aquest caràcter unívoc que té dintre de la corporació. Conclusions d'aquesta primera fase d'implantació. Doncs jo crec que aquí les compartirem tots. La implantació de la factura és un procés massa lent entre els proveïdors.
hi ha poques alternatives per als proveïdors petits. Compteu que aquest procés va començar a finals del 2010 a nivell de Diputació de Barcelona. Un portal del proveïdor en aquell moment massa bàsic que no permet la generació unitària de factures. Per contra, sí que tenim, com a mínim, que hi ha una alta fidelització dels usuaris que s'incorporen al sistema. Hem millorat el control previ de les factures abans del seu registre. Per què? Perquè si no hi ha certa informació ja no la registrem, tenim regles automàtiques que impedeixen el registre. Evidentment, és un servei gratuït per a les administracions públiques i pel proveïdor usuari de la solució. Hi ha una integració senzilla amb plataformes de tercers, m'estic referent més a l'àmbit de l'utilització del hub. Hi ha una reducció important del nombre d'errors, hi ha una millora en l'atenció als proveïdors, hi ha una reducció en el temps de gestió de les factures, una reducció en els costos tant d'emissió com de gestió. La segona fase. La segona fase, sempre, com us deia, és iteratiu i hi ha un procés de retroalimentació de cada una d'elles i amb la segona ens hem enfocat en buscar el que no aconseguien amb la primera, que és aquesta facilitat, buscar proveïdors, que els proveïdors petits tinguin solucions adequades a les seves necessitats i a la seva realitat. Per tant, objectiu és ampliar el ventall de sol·licituds orientades als proveïdors, donar alternatives en modo servei als proveïdors, buscar solucions per a aquests proveïdors, entre cometes, petits, conviure amb el sistema d'escaneig preexistent, conviure amb la integració feta amb el mòdul de amb el mòdul desenvolupat per la Diputació integrat amb el hub de factura per només tenir un canal d'entrada, no tenir diversos canals d'entrada, i conviure amb el sistema de factura preexistent. Quines actuacions hem dut a terme amb aquest temps? Van realitzar una prova pilot amb un proveïdor, Invinet, que es va centrar en una integració sobre un servei que oferia, que és la plataforma B2B Router, que heu vist amb la presentació també que ha fet Beatriu Tudel de l'AOC. I amb aquest projecte d'integració el que hem fet és realitzar unes modificacions amb el formulari que utilitzen dintre d'aquest portal els proveïdors per adequar-lo a aquests requeriments de gestió que té la Diputació de Barcelona. Tot i així, aquest formulari ja es va modificar perquè va haver una reunió prèvia entre la Diputació, el Consorci, l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya, ara no recordo, crec que era Economia i Finances en aquell moment, no? Llavors aquest formulari es va adequar i es van entrar certes dades que s'entenien que eren de caire transversal. Número de l'expedient, número de contracte, el centre gestor i alguna altra dada més. I això ho fem perquè realment és això, que el procés d'automatisme que tenim a partir de l'entrada del hub, de la sortida, perdó, del hub, de l'AOC no afecti els nostres sistemes de gestió, en aquest cas comptables. Per tant, hem fet com una classe, com un mètode que s'invoca des de qualsevol entrada i automàticament els processos estan integrats a nivell corporatiu. Una mica el funcionament, això ho podríem explicar millor de la plataforma, és que el proveïdor, bueno, hi ha una part de la plataforma en la qual la Diputació s'ha donat d'alta com a client, hi ha una parametrització dintre del portal del perfil de la Diputació de Barcelona. Llavors aquí nosaltres mateixos actualitzem les nostres dades, hi ha una part de back office de la plataforma de gestió intern i una part de front office que és la que afecta el proveïdor. Llavors el crear una nova factura per la Diputació de Barcelona, hi ha amb el formulari d'entrada de la plataforma que està personalitzada, detecta que la factura va cap a la Diputació de Barcelona i es desplega la seva estructura orgànica. Això és també una modificació que s'ha fet a nivell de formulari. Llavors aquesta estructura orgànica és la de la Diputació. Quan hi ha un canvi en l'estructura orgànica, anem a back office, tornem a carregar l'estructura orgànica i el sistema continua funcionant sense cap tipus de problema. Aquí teniu el que us deia de la personalització. Aquest formulari no és el formulari estàndard que té la plataforma B2B Router, sinó que afegeix el tema de codi centre gestor, número de contracte, número d'expedient, i el proveïdor també obté informació de l'estat de la factura en tot moment. Sap quan ha estat acceptada, pagada, rebutjada, vull dir, té tota la informació que podria tenir des de qualsevol altra plataforma. Conclusions que nosaltres hem tret d'aquesta segona fase d'implantació amb la plataforma B2B Router. Permet de manera gratuïta l'enviament i recepció de factures amb el format factura o PDF i aplica signatura digital delegada. Això que vol dir que els proveïdors són els que d'alguna manera han de
tancar les condicions d'utilització a través d'un formulari d'alta i d'acceptació de condicions amb la plataforma. A part de les condicions que posem nosaltres a nivell de corporació, de com han de preparar les factures. I en aquell cas el proveïdor presenta la factura i la plataforma fa una aplicació de signatura electrònica sobre la factura enviada a la Diputació. Hi ha una interacció molt senzilla amb el mòdul d'integració desenvolupat per la Diputació, un dels objectius, per tant és molt poc invasiva, de fàcil integració amb el sistema de gestió de qualsevol proveïdor. Estem parlant, hem dit de proveïdors petits, però clar, a veure, aquí l'àmbit d'utilització podrà ser en funció de les necessitats que tingui el proveïdor, amb independència del seu tamany. Permet el seguiment integral de totes les factures lliurades i ofereix altres serveis que són de pagament i que poden ser, s'entén, interessant pels diferents proveïdors que utilitzin aquesta plataforma, entre altres, la signatura en certificat digital propi, arxiu d'informació, assessoria virtual, que aquests serveis no els està utilitzant la Diputació de Barcelona. Dades d'ús d'aquesta primera i segona fase d'implantació de la factura electrònica. A 2011 van rebre el 2,90% de les factures en format electrònic. Ara per ara, com ho han dit des del Consorci AOC, nosaltres només rebem factures en format factura, encara no rebem factures en format EDIFAC. Això suposa l'1,60% del total facturat a la Diputació de Barcelona. De l'any 2012 comença a haver-hi una certa activitat, augmenta l'activitat, tenim el 4,30%, ja significa el 2,50% del total facturat i el que portem, nosaltres això ho vam tancar, hi ha una diferència de factures perquè ho vam tancar fa uns dies, portem el 7, pràcticament el 8%. El 8% de les factures presentades a la Diputació s'han presentat a través de factura electrònica i això ja suposa més o menys el 3% de l'import total de facturació de la Diputació de Barcelona. Què hem fet? La segona fase de la presentació. Vaig bé, Miquel? Vaig bé? La segona fase ha sigut la traslació de tota aquesta experiència interna a nivell Diputació, pel que us deia, en relació a les competències que tenim d'assistència i cooperació amb els governs locals, de com podien traslladar cap als governs locals aquesta experiència i que ells poguessin gaudir dels beneficis que creiem que estem gaudint nosaltres. ¿Vale? Això ho hem fet centrant-nos en que des de la Diputació també s'ofereixen sistemes d'informació, diguéssim, en modo servei, en modo cloud, i en aquest cas també la comptabilitat municipal, a més d'altres sistemes d'informació. Per tant, el que hem fet és amb el nostre proveïdor, que també ha sortit en la presentació de l'AOC, que és Aitos, de la solució comptable, que és SICALWIN, el que hem fet és aquesta, diguéssim, interconnexió amb el hub de l'AOC, per poder fer la validació de la factura electrònica, la validació del format, la custòdia i el registre de les factures. Aquesta és l'única diferència amb el model Diputació. Nosaltres fem la custòdia i el registre internament i en aquest cas hi ha un conveni paraigües que engloba tots els ajuntaments o ens locals, millor dit, que poden utilitzar la comptabilitat que ofereix la Diputació i des de l'AOC es fa la custòdia i el registre electrònic de les factures que els hi presenten. A més, també hem pogut fer, després d'un acord amb l'empresa Invinet, que aquesta plataforma portal B2B Router també es pogués integrar per la part dels ajuntaments. Això què vol dir? Que en dades d'ús, si tenim que hi ha ara mateix 340 entitats usuàries de la comptabilitat que ofereix la Diputació en modo servei, que això són sobre uns 1.700, posa aquí 41 usuaris, 41 usuaris, els serveis de factura, avui per avui, estan donat d'alta en 40 entitats usuàries. És un servei que dona la Diputació i en quan l'entitat està interessada es fa un petit projecte d'integració que és en una setmana o dues setmanes ho tenim fet i aquella entitat ja podria rebre factures electròniques a través del sistema. Això és un 12 més o menys per cent del total dels ens locals. Hem volgut anar una mica més enllà, com us he dit, la Diputació primer va començar per el tema de l'organització, després va aplicar tecnologia, i en aquest cas hem anat una miqueta més allà, amb el cas dels ajuntaments, els ens locals, i hem fet una prova pilot d'un circuit d'aprovació de despesa amb un ajuntament en concret, ¿vale? Per intentar tancar el cercle, que dèiem al principi de l'estalvi absolut dels 8 euros. No? És a dir, entra la factura, la incorporem al sistema comptable, però abans fem un circuit d'aprovació
dintre de l'ENS, igual que el que fem a la Diputació de Barcelona, per realment si l'hem d'incorporar o no l'hem d'incorporar i en veure en quin moviment l'hem d'incorporar. I això, hem fet certes accions amb aquest Ajuntament Pilot, s'ha fet un model d'audit de consultoria, una definició del model d'organització, una presa prèvia de requisits, parametrització inicial, tot el que és la gestió d'usuaris, organigrames, perfils, més que res pels rols i perfils que jugarien cada un dels actors que intervenen en el procés. La preparació i configuració de l'eina, a part de la comptabilitat, la Diputació dona també un gestor d'expedients i documental pels ajuntaments. La parametrització final i hem fet una posada en marxa tutelada d'aquesta prova pilot. Les conclusions, no hem posat ni positives ni negatives perquè estan, diguéssim, les estem analitzant. Perquè tal com s'ha fet, clar, ens porta a una situació que potser no és la idònia, en el sentit que caldria un anàlisi personalitzat de cada entitat. Que això seria com fer, diguéssim, un tratge a mida, però clar, amb magnituds de 340 anys i 1.700 usuaris, la política de la Diputació és més anar cap al pret-a-porter. Buscar solucions, buscar circuits modelitzats perquè puguin ser sostenibles. Perquè si no, penseu que 340 circuits d'aprovació diferents són 340 circuits que s'han de mantenir. I això fa que després la implantació sigui costosa i la gestió, tant jo crec que a nivell d'ens com a nivell de Diputació, sigui poc sostenible. I a més tenim en compte que cal una necessària determinació de l'organigrama de cada entitat i dels perfils dels usuaris. Per això us dic que ara estem en procés de reflexió interna per veure si es poden modelitzar 3, 4, màxim 5 circuits d'aprovació electrònica d'aquesta despesa i llavors fer una implantació gradual però molt més controlada perquè faria el sistema, això, com us deia, molt més sostenible. I això és tot. Moltes gràcies. Sí?